de primavera, que enguany hem mirat de fer un cicle una mica temàtic. Eh? Heu vist que són fortificacions, castells, època medieval i moderna. Són quatre xerrades, dimarts i dijous d'aquesta setmana i la setmana que ve. Comencem amb la de Pedro Pinya, sobre el tema de fortificació de la costa entre els segles XV, XVI, XVII i XVIII. Una època que ve molt marcada pels atacs corsaris, no? De pirates, de barbariscos, etc. El Pedro és un company de feina, és arqueòleg, és historiador també. Va treballar molt sobre... va estar excavant moltíssim. Va excavar i va publicar bastants articles sobre Mont Iberi, no només de la zona nostra de Tarragona, sinó també de Montcada i Reixac. Ha estudiat també els munts, ha estudiat també la vila romana d'Altafulla, té publicat un llibre, i darrerament, els últims anys, ha estat treballant a l'arxiu de Cambrils i ha canviat una mica de tema i ha passat més a temes relacionats amb documentació, no tant arqueològics sinó amb documentals, i sobretot en tot aquest tema de la costa, els ports, en aquesta època en què comença a haver-hi documentació abundant, no? Segle XVII, segle XVIII sobretot, i ha publicat un llibre sobre la defensa de la costa de Tarragona i de la sanitat, i diversos articles també sobre el tema. I avui, doncs, jo li vaig demanar a veure si ens podia parlar sobre aquestes torres, no? I tot el tema de la defensa de la costa i, bueno, tinc la mobilitat d'accedir, llavors espero que, bueno, segur que la xerrada serà molt interessant i espero que entre tots ens podem aprendre, no? Podem aprendre moltíssim. Jo primer. Moltes gràcies, Jordi. Les presentacions dels amics. Si m'agrada res. Jo sóc res, no, sí. Res. Moltes gràcies a l'Arqueològica per convidar-me a participar en aquest cicle de xerrades. Penso que potser fa 20 anys, que va ser l'última vegada que veies en aquesta taula, en la mateixa sala. Potser parlàvem de coses del Catllar, en aquella època. I sí, ha canviat una miqueta el meu tarannà. Abans m'he quedat amb l'arqueologia, vaig passar a treballar en temes d'arxiu i darrerament m'he especialitzat una miqueta en temes d'història marítima, no? Sanitat marítima, pirates, matriculats, barques, pescadors, la pesca d'arrossegament, aquestes coses, no? Que m'ha portat a fer alguns treballs, entre ells aquest que va ser Pirates i Corsaris, que ho vam fer amb l'Agrupació Cultural de Vilaseca. Jo sempre dic que l'autor del llibre vaig ser jo, però darrere d'aquest treball hi ha 4 o 5 persones més que van fer la logística, van recaptar calés per poder anar als arxius a buscar la informació. Vull dir, van fer una intendència molt bona perquè jo pogués anar a fer aquest treball. I tot i que el llibre no és en apareixo jo com a autor, m'agrada recalcar que aquest equip, entre ells està l'arxivera de la Rovira i Virgili, la Montse Garriga, fent diversos companys d'allà de Vilaseca, doncs ho firmo jo, però ho van fer entre tots, perquè d'una manera o altra doncs van formar part. Com si fossin en el moll del G. M'agrada molt quan faig una xerrada sobre pirateria, corsaris o aquest estil, aquest títol, perquè l'he trobat a dos documents, un document aquí a Vilaseca i un altre a l'Arxiu General de Simancas. I com si fossin un molt llarger, és un informe que se fa des de Vilaseca, en el qual s'informa que hi ha uns moros, utilitzo la paraula moros, no de manera despectiva, és com se'ls coneixia als habitants, sobretot del Marroc. Utilitzen aquesta expressió perquè aquesta gent estava a una de les cales de Salou i ningú els hi molestava. Estaven fent allà la vida patria, no? Estaven amb les barques a la sorda, estaven netejant les barques, preparant un intercanvi de prisioners, el que fos i que fessin, però ningú els hi molestava, ni la Guàrdia de Tarragona, ni l'exèrcit, ni les galeres reials, ningú. Com si fossin el món de llet. I això una miqueta resumeix el que ve tota a continuació, no? Serem bé, no? No cal res. Primer, també m'agrada, que és molt bàsic, però la diferència entre pirata i corsari. Això és important tenir-ho clar. El pirata és el lladre, és aquell que actua per compte propi sense atendre més que els seus interessos particulars, és a dir, aquella persona que pel carrer troba la cartera. Aquest és el pirata. Mentre que el corsari ja entrem en un negoci, entrem en una empresa naval d'un particular
contra els enemics del seu estat, realitzada sota permís i autoritat de la potència bel·ligerant, amb l'exclusiu objecte de provocar pèrdues comercials a l'enemic. Aquí he posat sota un dibuix, una imatge, que és una patent de Corso, és un model estàndard que es conserva al Marítim de Barcelona, i en aquesta patent de Corso, o el Corso, que és el que et permet fer de corsari, s'estableixen les regles del joc, s'estableixen les normes, com s'ha de tractar quan se captura una embarcació, com s'ha de fer el judici quan aquesta embarcació arriba a port, perquè s'ha de fer una subhasta, si se considera que la captura és correcta, com s'ha de fer qualsevol tràmit, les parts, com s'ha de distribuir els beneficis, si n'hi ha, què s'ha de fer si la captura no és correcta, com passa en un cas aquí concret de Tarragona. Tot això queda regulat en la patent. Ja el fons de set ja el va fer servir, els rescatoris ho van prohibir, el corsarisme com a tal ho van prohibir perquè pensaven que era una cosa il·legítima, innoble, troncar doncs, la vessant comercial dels estats, però posteriorment se va restaurar. Dos exemples, no? Abans d'entrar pròpiament en temes de fortificacions, val a dir que me centraré molt al Cap de Salou. Cap de Salou i una cosa de Cambrils, perquè és la part que més he treballat. Abans de la construcció d'aquestes torres, de guaita, de defensa, fortificacions, en general, sovint el que es feia era armar en corso embarcacions per perseguir aquests pirates o corsaris que venien de fora. De fet, l'empresa de Jaume I va en aquesta línia. El mateix arquebisbe de Tarragona en aquell moment se queixava que els moros de Mallorca tots els dies causaven grans pèrdues al comerç de Tarragona. D'aquesta manera s'armaven embarcacions que sortien a perseguir aquesta gent. No? Tenim dos exemples aquí en pantalla, suposo que ja han llegit els perdó. Llicència, sempre. És aquesta del 1264 i aquesta del 1291 és molt interessant perquè està formada per quatre persones significatives, cada un dintre de la seva vila. I aquí, casualment, aquesta embarcació que van capturar, de Jorba i Pantereria, que són dues petites illes que estan davant de Tunísia, van incentrar un lloc estratègic de pas, resulta que eren aliats de la Corona d'Aragó, aquests dos petits regnes. I se va declarar, en arribar a Tarragona, que la captura no era vàlida. En el judici que se fa, se va demostrar que aquestes persones eren d'un aliat de la Corona, per tant, s'havien de retornar, que havia passat. Ja s'havia subhastat l'embarcació, ja s'havia vendut com esclaus els mariners i s'ha ordenat la recuperació des d'aquestes béns i d'aquestes persones fins al punt que el Pere Mascarell de Cambrils li van embargar perquè no hi havia manera que retornés els diners que havia tret. No? El tema, parlem sovint, ara el Jordi quan ho deia, no? la pirateria berberisca, també la pirateria cristiana, m'agrada destacar-lo. El segle XV, per exemple, per la costa catalana tenim els marsellesos, els genovesos, tenim els musulmans, tenim els castellans, tenim els bascos, tothom buscava el seu benefici. Marsella era un gran port, la proximitat geogràfica, l'aliança amb Gènova, les constants lluites històricament que han tingut la Corona d'Aragó amb els genovesos, pel control precisament del Mediterrani central, no? De poder accedir a la navegació cap a Orient, feien que des d'allà s'armessin embarcacions que castigaven la costa catalana. Entre ells, el més conegut, o si més no per mi, és Pierre Audinet, és un senyor, un capità marsellès, que bueno, el port de Barcelona era casa seva, les coques que anaven cap a Mallorca esperava que estiguessin plenes, i a la nit les assaltaven, les atacaven, s'emportaven tot el rèdit, no?, d'aquelles embarcacions. I el tenim documentat navegant per Tarragona, per Salou, per Cap de Salou, fins i tot fins a Tortosa, Mallorca, Eivissa, i tenim un atac molt important al Cap de Salou que van desembarcar, cosa poc, molt estranya, m'ho he dit, en aquesta gent, perquè eren molt bons mariners, no? I aquesta gent normalment no desembarcava. Però en el cas del Cap de Salou sí que van desembarcar. I aquí hi ha un personatge, que és aquest Melcior Grimaldi, no sé si els hi sona algun nom. Els Grimaldi
fugint de l'armada papal, troben un raconet allà a la costa francesa, molt agreste, on gairebé no es pot penetrar, i allà se van fer fort. Estic parlant de Mònaco, d'aquest territori. Després un monjo, tal, que se va escapar d'una presó allà, també, bueno, en fi, hi ha tota una història, tota una, no sé si història o llegenda, perquè ja de vegades s'ha perdut la realitat amb aquests temes, però bueno, sabien que un primer Grimaldi arriba fugint de l'armada del papa. No? Els genovesos és la NBA del moment. Són els millors navegants, tenen les millors embarcacions, bueno, són grans navegants, és la gran competència amb la corona d'Aragó. Sovint naveguen en companyia dels marsellesos. Escarrincho és una de les persones que tenim documentada en aquest territori, que va atacar també aquí davant de Cambrils, Martelo, que va capturar la galera de l'arquebisbe de Tarragona en aquest any 1549, i amb ella se'n va anar a València i allà va atacar València. No? I per últim, destacar, per no entrar en portuguesos, perquè anem massa llarg, musulmans. Els musulmans, a diferència dels marsellesos i dels genovesos, no eren grans navegants. Aquests sí que arribaven a la costa i desembarcaven, perquè era la seva millor arma, no? Capturar allò que poguessin i se'n tornaven ràpidament. Eren embarcacions petites, al nord d'Àfrica no tenim, no hi ha fusta de molt bona qualitat per construir embarcacions, cosa que doncs, aquesta part d'Europa sí que tenim, i sovint no sabien, no? Portar-se les barques de pesca, els estris de pesca, perquè tot era reciclable de cara a la navegació. Res petit, mal equipades, en homes, poca tradició, normalment, això és el segle XV, després les coses aniran canviant. I això ho comentava, no feien desembarcament. Aquest personatge, Ahmed Ben Al-Qasim, estic bastant segur que és el responsable dels atacs de 1406 i 1408 contra Barenys. Barenys és la Torre Vella, és Salou. Potser Salou s'hauria de dir Barenys i no Salou. I Miramar, aquí cap a Montroig, al final de Montroig. Si bé és cert que hi ha un document en el que explica que Miramar podria estar precisament en la zona de Vilafortuny. I a més, poc temps, a 1430, 1440, hi ha un document que explica que el mossèn de Vilaseca anava a Miramar a fer missa. A mi, en aquell moment, se'm fa una miqueta complicat pensar que el mossèn de Vilaseca anava fins al final del terme de Montroig per fer missa, no?, els diumenges. El de Cambrils també és a prop, i a més. Però no l'he pogut verificar. I sí que hi ha persones grans d'allà que m'han explicat que hi ha una partida de terra al cap de Sant Pere que és Miramar, o el coneixem com a Miramar. Són molts segles. Aquest Ahmed Ben Al-Qasim va arrasar Barenys, va cremar tots, va emportar tota la gent, després per la part de Peníscola, Vinaròs, per aquí també va fer, fins i tot que se va fer una creuada en contra d'aquest home. No? No el van capturar, però sí que van recuperar coses que havien robat d'església, sobretot de la zona de Castelló. El segle VII, aquesta no anava aquí. Aquesta. El segle XVI doncs, és el gran segle de la pirateria, podríem dir, en aquest territori nostre. He posat aquesta diapositiva en què dic Barcelona-Argel 520 km, Barcelona-Argel 620 km, perquè tinguem visualment la distància que tenim entre la costa d'Argèlia i el que és la costa catalana, no?, en aquest cas. És el moment de Carles I, és el moment de Suleiman el Magnífic, otomans, cristians, els francesos que s'alien amb els turcs per minvar el potencial de la corona hispànica, ports com Marsella, com Tulum, fan de refugi d'aquestes esquadres corsàries. És el moment dels germans Barbarossa, eren quatre germans, el més gran era Aruc Barbarossa, que era realment el que tenia la barba Barbarossa. El segon i el tercer van morir, bastant joves, en operacions al Mediterrani Oriental, i el petit, ja l'he dit, Barbarossa, que aquest sí que se va tenyir la barba. Jo els documents, sobretot de la comuna del Camp de Tarragona, que es coneixen allà a la Selva del Camp, que he pogut consultar, mostren una por terrible a aquests dos personatges. Clar, la gent entenia que era immortal aquest home, sempre amb la Barbarossa, doncs, hi eren dos personatges diferents, en realitat. Quan hi havia notícies que les esquadres de Barbarossa estaven a costa o s'apropaven a Catalunya, la gent de la Selva, la gent del Cuber,
totes les viles del Camp de Tarragona, o moltes viles, no totes segurament, però moltes viles del Camp de Tarragona, guardaven tots els documents importants, escriptures, de més, baúls, carruatges i cavalcades, per posar a salvo, si més no, les propietats, no? Poder demostrar el dia de demà que aquelles propietats són seves. Aquests Barbarossa, sobretot el gran discípul és Dragut, Turgut Reis, Gurgut, és una malformació fonètica del nom, el seu nom original és Turgut Reis, és el Roger de Llúria de Turquia, i si aneu a Turquia trobareu estàtues d'aquest senyor per tot arreu. És un gran navegant, és un gran marí, estratègies increïbles, va fer sortir totes les barques, totes les galeres a terra per fugir de l'armada hispana, i les va fer sortir, això va ser a Malta, perdó, les va fer sortir a terra, les va transportar fins a l'altra part de l'illa i les va tornar a posar en l'aigua, no?, per fugir de l'armada hispana. Un gran estratega, va arrasar Barents dos vegades, el 1550, el 52, dos vegades el 52, en un viatge d'anada cap al sud de la península, on va fer, si aneu a Cullera, està la cova de Dragut, allà tenen una petita recreació, doncs Cullera ho va arrasar també, de tornada cap a dalt, va tornar a parar a Barents i va tornar a arrasar amb tot el que poc que podia quedar, no? Per què paraven allà? Segurament per aiguar, per fer aiguada, sobretot. Hi ha moltes fonts d'aigua natural, la cara de la font, el sangolí, que avui dia és conegut per aquesta al·lusió pel càmping, però també hi ha aigua dolça, d'acord? Més enllà del refugi i de la possibilitat d'accedir a una vila com Vilaseca, muntada en el seu moment, a la part baixa de Tarragona, el molí que hi havia al port de Tarragona constantment era atacat, la Canonja, Barricar, Mas Calbó, Vilafortull, Cambrils, Vinyols, Montroig, el barranc de Rifà arriben a Montroig, vull dir, això s'ha de saber, no?, que al final d'aquell barranc tens un municipi important, ho sabien. Per què ho sabien? Perquè aquestes esquadres normalment, sovint, jo dic, estaven configurades amb cristians o bé renegats, que havien estat capturats i reneguen per obtenir certa llibertat o certs privilegis, i sovint també, i això està, com és el cas d'un altre que fa Salarrés contra Vilaseca, venjança per motiu que sigui, no? Salarrés, concretament, el 1552 arrasa Vilaseca, la crema de dalt a baix. Fins i tot l'ajuda que ve de Reus pateix molt, amb tot ell perd gairebé 400 turcs, 400 homes, i això ho sabem perquè tenim un memorial d'un senyor, d'un jugador que va aconseguir evadir-se d'una de les galiotes, i ho va poder descriure a la guarda quan va sortir per la platja precisament de Cambrils. Sabem que la corona va donar una quantitat important de diners per la reconstrucció del poble. Vaig molt, no m'he detingut molt amb això, però si més no, pinzellades, no? Entrant pròpiament com se defensava, com vigilava la costa, doncs la gent d'aquell moment, hem de dir que la clau era el cap de Salou, era l'element principal en la navegació. I la referència més antiga que hem pogut localitzar en relació sobre l'existència d'una torre de vigilància al cap de Salou ens la proporciona l'enginyer Jerónimo Rinaldi, un enginyer del segle XVII, que en un document datat del 1680 ens indica que segurament hi havia al cap de Salou, o millor dit, ell afirma que en època romana ja va existir una gran torre que defensava el cap de Salou. L'historiador i metge Agustí Maria Llibert, precisament en els bulletins d'aquesta casa, als anys 20, va publicar tot un seguit de la història de Vilaseca, Vilafortull, Mas d'en Bisbe, Salou, Barents, molt interessant, que és quasi la base de qualsevol estudi que fem per aquell territori. I ell explicava que l'any 1845 es va construir una talaia al cap de Salou, en un lloc que ell situa prop de la Punta Grossa, o a tocar del far, no?, que es va construir el 1860, avui el far de Salou, no? La documentació històrica coneguda ens indica que després dels atacs de 1406 i 1408 que abans comentava, de Jamendo en el Casí, molt probablement, l'arquebisbe de Tarragona va manar a construir una torre a Salou, on s'havia d'instal·lar permanentment un guarda amb l'objectiu d'avisar amb senyals de foc o fum, segons fos de dia o de nit, si hi havia pirates a la costa. Sabent que constantment el guarda era capturat,
sabem que tenim documentació que ens indica que l'arquebisbat era qui pagava aquest vigilant i que sovint era un monjo el que feia de vigilància. De la mateixa manera, un treball de la Núria Coll Julià, ja bastant antic, però que és un clàssic en aquest aspecte, documenta que, ella va poder documentar en aquest treball, que el 1455 la gent de Salou es defensava des d'una torre i l'Andreu Bofarull també ens transmet que l'any 1474 des de Reus s'havien expedit ordres de vigilància als guardes de la torre de Salou, a conseqüència, en aquest cas, d'una epidèmia de pesta. Això ens demostra l'existència, si més no, de la documentació d'una torre de vigilància. També el 1500, des de Reus, els jurats de la vila ordenen una construcció d'una torre. Quina torre pot ser aquesta? No s'ha conservat, si més no, si queda alguna cosa a nivell arqueològic, però a nivell de cartografia històrica i de planimetria històrica, a part dels documents escrits, tenim aquest gravat de l'Anton Panteller Guerde, aquest pintor flamenc que va visitar Tarragona el 1563, si no recordo malament, que en dibuixar Tarragona fa un dibuix impossible de tot el que seria la rada de la platja de la Pineda, el cap de Salou, a baix tenen en detall, no? Aquí tindríem la torre, tindríem tota la platja de la part baixa, el Francolí de Més, la platja de la Pineda, i precisament en la part més sortint del cap de Salou, és un dibuix impossible perquè no es veu d'altra banda, no? Això seria Salou aquí darrere, situar la torre. D'altra banda, l'Atlas del Riu Planeta, de Pedro Teixeira, això ho vam anar a fer Filip IV, no? Li fessin un dibuix de tota la costa, dels seus territoris, dels seus dominis, també situen en el sortint més important del cap, que és la Punta Grossa, una torre. Les cartes nàutiques, he posat aquesta, que són molt conegudes, hi ha en alemany, en suec, en anglès, perquè els navegants les necessitaven per entrar a les cales. Aquesta ve de l'Arxiu Nacional de França, però segur que per aquí també les troben. Això ja és del segle XVIII, del segle XVII, perdó, encara marca aquesta torre en aquest punt. Segurament aquesta torre podria estar a l'espai que es coneix com la Guardieta, és el punt més alt del cap de Salou, que és on està el punt geodèsic, és on estan els dos búnkers, les dues fortificacions de la Guerra Civil, que és el punt més alt, i des d'allà pots controlar tant la navegació de Llevant com la navegació de Ponent. El 1 de maig de 1527, un representant de Reus, en el Consell de la Comuna del Camp de Tarragona, que aquí ja es van reunir a la Seu del Camp, com era costum, va manifestar que l'arquebisbe de Tarragona li havia transmès la possibilitat de construir una torre de vigilància, de defensa, a Salou, al cap de Salou. Bueno, immediatament acordant amb tota la part burocràtica de sometre cada vila a votació, tot aquest tema, i el resultat final va ser la signatura d'una concòrdia, mitjançant la qual, entre altres aspectes que no entrarem, la comuna es comprometia a lliurar 40.000 sous de moneda de Barcelona per ajudar les obres que es realitzaven al moll de Port de Tarragona. Aquest donatiu s'havia de fer semestralment a l'hora de 5.000 sous cada semestre, 10.000 l'any. Per la seva banda, l'arquebisbe accedia a permetre la construcció d'una torre amb sistema defensiu necessari a l'indret que es considerés oportú, al Port de Salou i Platja de Barenys. Important de Platja de Barenys perquè hem perdut aquest topònim com a tal, però és realment com se coneix tot el que seria la platja des de les acantilades, des de Cala Capellans fins a Vilafortuny. Tot això seria la Platja de Barenys, realment. Hi havia Salou. No s'imposava cap dret d'ancoratge, ni únicament, sí que totes les despeses de construcció anaven a càrrec de la comuna del Camp de Tarragona. Finalment, aquesta torre se convertia en el que serà la Torre Vella, aquí en fotografia, una Torre Vella que tradicionalment sempre s'ha dit, i si mireu la bibliografia sempre esteu trobant constantment
que és l'arquebisbe de Cardona qui construeix la torre. No, l'arquebisbe de Cardona. Té una autorització mitjançant la concordia perquè la facin. Però... quan posava el seu escut, perquè l'arquebisbe eren territoris al final de l'arquebisbe. I per tant, és per a Cardona, però qui ho construeix això és la comuna de Tarragona, és que paga les despeses. Quina és la vila important de la comuna del Camp de Tarragona? Doncs hi ha dos, Reus Valls, Selva també, però on se fa aquesta torre? Al final del camí de Reus. Al final del camí de Reus que arriba a la platja de Marell. Per tant, estratègicament, la torre té un punt de salvaguarda d'aquest camí, de l'inici d'aquest camí, on podran correr les barques allà davant i descarregar, però no serveix per una vigilància extrema de la navegació del camp de Salou. S'ho van fer venir, entenc jo. En paral·lel a aquest projecte i els grans projectes de fortificació que es duen a terme a la costa catalana, entre ells la ciutat de Tarragona, en aquest moment també s'està refortificant, la comuna va insistir en fortificar el cap de Salou per garantir la navegació i les incursions per terra. Això va ser l'any 1551. I novament doncs, retornaren a la corona a reclamar la construcció al cap de Salou de més fortificacions i finalment el 24 de setembre del 1551 el virrei de Catalunya confirmava la voluntat de fortificar Salou i manifestava la necessitat de tenir gent preparada per l'obra. Es va desplaçar a l'indret l'enginyer Alonso, no sé si el cognom és Catario o Catanio, que va aixecar alguns plànols, es proposava la construcció d'una torre rodona a l'indret, conegut com la Guardieta, és a dir, on possiblement ja estava aquella altra. I això m'he posat en dubte si hi havia una altra torre a la punta de la Sella, perquè en algun plànol se veu també una torre a la punta de la Sella. Poc temps després, el projecte va passar a mans de l'enginyer Joan Batista Calvi, que es va desplaçar al cap de diverses ocasions, per avaluar el lloc més idoni per l'obra. Calvi era un enginyer italià que va portar la corona expressament per fortificar tota la monarquia. És l'autor del baluard de l'Estat Senat de Barcelona, la fortificació de Perpinyà, Roses, Pamplona, Càdiz, Eivissa. Ha fet moltes obres per defensar aquestes viles. No? Els problemes econòmics dels pobles i viles del camp de Tarragona, així com la competència comercial entre el port de Tarragona i el de Salou, derivaren en una situació que no afavorí una bona evolució de les obres. Però a més, hi havia una altra pedra al camí, que malgrat la bona disposició de la vila de Vinaseca, sobretot, i la comuna per executar i pagar les obres, Bernardino de Mendoza, que era, aleshores era el capità general de galeres del Mediterrani, amb seu a Cartagena, i en conseqüència és una persona molt propera al rei, amb molta influència, va manifestar obertament que s'oposava en aquesta obra en una carta escrita al rei. Salou se platica de fer una fortaleza i a mi persona no es importante ni puede guardar de ninguna manera parte todo el abrigo. Y aunque dicen que la tierra pague el ordinario de la costa, habrá de pagar su majestad y es fatigar la tierra sacarle sus dineros para aquello que no importa. Continúa diciendo que muy pocas veces se ven navíos enemigos en Saló y el castillo que se hiciera no podrá guardarles galeras de otras galeras de enemigos. Tanto, seguramente no volvía a desplazar las galeras porque para hacer esta obra seguramente habrían de desplazar galeras para proteger una mica el espai en aquel momento se fortificaba y estaría entretingut amb altres temes, però no tenia intenció de moure les galeres. En tots els preparatius, l'obra continuava i l'abril de 1552, gent de Vilaseca anava acumulant molta pedra, molta cal, tal com se'ls havia indicat, no? Que estiguessin a punt per la construcció. Mentre miraven de posar-se d'acord en relació amb l'obra, hi va haver un atac molt violent, aquest que he comentat abans, de Sala Reis, el 1652. Després d'aquest succés, Calvi, que en aquell moment estava a Perpinyà treballant, va manifestar que el castillo de Saló, quan està en italià, crec que no és una cosa de molta importància a l'hora de construir, però és un element definitiu per la protecció d'aquell territori de Beat. Però la gran càrrega de feina que té aquest home no li permet desplaçar-se a
Salou, en el cap, per seguir les obres o per planificar aquestes obres, possibles obres. No? En tot, l'any 1553 sí que ve a visitar Salou i Mendoza presenta novament una queixa al rei argumentant que l'enginyer feia més falta a Barcelona i que Juan Batista ha hecho falta por haber ido a Salou i si aquella obra ha d'ir adelante i també l'harán en Rosas i en Perpinyán i aquí le debe mandar que no las deje y pues en Salou, bueno, Salou no hay necesidad que dicen ni es muy importante que algunos piensan podría hacerse cuando estorbase lo que tanto importa y también lo de Valencia, están de la misma manera, aquest senyor pues, no, acusant tota la feina que tenia en el Calvi per pressionar al rei que no tirés endavant aquesta obra. No? En sentit contrari, pressionaven les viles del Camp de Tarragona, sobretot Vilaseca, i bueno, la falta d'influència la compensaven amb treball i amb els diners que podien anar a apuntar. El marquès d'Aguilar, també virrei, 1553, també indica doncs, la importància de la gent de Tarragona, que s'hi fabrique, l'important que és per al Camp de Tarragona i per la navegació, que s'hi fabriqués aquesta torre, però que ell havia visitat l'indret amb Calvi, que estava completament d'acord en tot el que proposava l'enginyer italià, perquè a més, una cosa molt interessant, deia el virrei que des de Rosas fins a Salou no hi havia cap refugi natural per les embarcacions i que aquestes havien d'estar segura. Per tant, era un lloc estratègic per aquí, era la via que tenien per que se decidessin de soltar diners per fer l'obra. No? A les cortes de 1554 es va tornar a tractar el tema, se continuava insistint en la necessitat de l'obra, no s'avançava, als 60 novament Calvi visita per última vegada a Salou perquè va morir el 1663, modifica el seu projecte i ara el que proposava era una torre amb una part alta, segurament a la part de la Guardieta, i a la part baixa una segona torre, com un primer punt de defensa baix, un segon punt en la part més alta de l'elevació. La reunió del Consell del 8 de setembre de 1563, el Consell de la Comuna del Camp, acorda de posar un tall inicial de 5 sous per foc amb l'objectiu de fer front a les despeses derivades de la fortificació. Les obres s'iniciaren poc temps després, tot i el bon ritme inicial que sembla desprendre's dels memorials, aquesta fortificació mai va arribar a finalitzar-se. I l'any 1585 el síndic s'adreçava a Felip II demanant diners per acabar la torre, tot indicant que els moros s'apoderaven de la torre constantment. En tot, és possible que d'alguna manera aquesta torre hagués estat en funcionament, perquè el 1569 hi havia un comandant en aquesta torre de Salou, de nom Joan Francesc Caldes, i l'any 1588 a més se tria armament d'aquesta torre. Per tant, d'alguna manera o altra havia estat en funcionament. És a les Corts de 1585 la corona dona 100.000 lliures per la fortificació de la costa catalana i aquests diners mai van terminar d'arribar a la feina per la qual van estar destinats. Què va passar? Que les diferents viles se buscaven la vida i se fortificaven com podien, més enllà de Cambrils, que ja s'havia murallat, Vilaseca també s'havia murallat en el seu moment. Aquestes torres per territori, segurament, perquè pràcticament no queda documentació al respecte, van ser fetes o bé per comú o per particulars. Aquí he posat uns exemples, per exemple, la Torre del Torn, també és un lloc estratègic, el Coll de Balaguer, després amb Sant Jordi d'Alfama ja serà un element definitiu al segle XVIII de defensa del castell de Vilafortuny. Segurament, en origen, això és una torre, que se li afegeix tot un cos posteriorment, i segurament és una torre semblant a la de Barenys de Salou, a la Torre Vella, perquè tot i que avui dia l'orografia no s'ho permet veure, i per la pavimentació sí que té un sòcol escarpat. Per tant, segurament possiblement té una fisonomia inicial com la Torre Vella de Salou. Després se li afegeix el cos de l'edifici principal i passem a parlar d'un castell. No? I sobretot Vilaseca, que era el lloc que més patia aquests atacs, per defensar no tant les cales, sinó per defensar, en aquest cas, el camí que portava des del Cap de Salou fins a Vilaseca. Tot aquest camí del rec encara estan visibles. Tenim la Torre de Virgili, situada allà al costat del rec de Taxa, al costat de Calípolis, allà on la carretera fa un gir que va cap a l'autovia de Tarragona a Salou,
És una torre, no tenim documentat el moment de construcció, ni a la planimetria tampoc l'he trobat. Deu moure segurament per aquell moment, és una hipòtesi, no tinc elements per dir que és el 700 apropiament, simplement per la comparativa. És una torre que durant la Guerra Civil era el punt de vigilància del camp d'aviació que hi havia en aquest indret, a la Guerra Civil, hi havia un camp d'aviació aquí a la Pineda, al Prat de la Pineda. Aquesta torre era la torre de Guaita, no? per l'avís de l'enlairament i l'aterrament dels avions, i per els vents, i per visualitzar si arribaven avions, en aquest cas des de les Balears. No? La torre de Pantaleoni està dintre dels terrenys de Port Aventura, als peus de Mirador de Salou. Allà hi ha una estructura molt potent, també completament arrasada, que a través de Google Maps se veu perfectament la planta, és una torre quadrada, això estaria al terme municipal de Salou actual. La torre de l'ermita de la Pineda és una torre anexada a l'ermita. Aquí no tenim molta, jo diria que ara no em ve al cap. Bueno, Santes Creus, de fet, no deixa de ser un espai religiós fortificat. Al País Valencià sí que tenim diversos exemples d'esglésies amb la torre anexada. A Girona també hi ha algun. Després tenim la torre d'Endorsa, ja a la part de la Ípica. Bueno, si no recordo malament, l'en Mariano doncs, proposava que realment fos la torre de Salou pròpiament inicial, no? I la posa en una cronologia bastant antiga. I ja arribem a Vilaseca, no? Que ja té doncs, el carrer del mar i ja les seves fortificacions a la muralla. Com que des de la corona és molt complicat edificar, la gent de la comuna i el comú, cada comú, s'espavila i fa les seves estructures. Al segle XVII tenim aquesta imatge de primera línia de costa. L'A és la torre de Vilafortuny, el castell de Vilafortuny, quasi destruïda, que ha de fortificar propietat d'Alexandre Alentorn. Tenim identificat aquesta persona per coses que hem fet a l'arxiu i demés, hem pogut recuperar una mica aquesta figura. Tenim, molt a prop, però no és així, però està a prop i no tant, la torre de Barells, la torre vella de Salou. C, tota la rada del port de Salou, en aquell moment, és un dibuix, no? Tenim la torre empezada, aquesta de la que parlàvem abans, no? que capturaven constantment els guardes, i que ve de 1555 segurament. Aquesta altra torre, que s'ha de fabricar de nou, és a dir que possiblement fos aquella primera de 1400 i alguna cosa, no? I aquesta altra, que és la que jo comento, que potser estigués a la zona de la punta de la Sella, allà on està acumulat Iberi, per aquest territori. Allà es va fer una pedrera per extreure la pedra per la construcció de les obres del port, i el jaciment se va salvar pels pèls, o una part del jaciment se va salvar, però la resta s'ha perdut, el Francolí i Tarragona. Ja al segle XVII, aquell plan de fet des del segle XVII, abans que hem vist abans, Reus i Vilaseca signen una concòrdia per fer obres, armar i dotar de guarnició una fortalesa. En coneixem l'existència gràcies a diferents referències documentals, fotogràfiques i cartografia, planimetria i gravats. Aquest plànol del segle XVIII ens situa l'edifici completament derruït a la punta de Porroig. És la cala següent a Cala Capellans. No sé si coneixeu sobre una miqueta, doncs Cala Capellans, la següent cala és Llenguadets i el sortint és Porroig. A part d'aquest document del segle, que sortirà, si no recordo malament, del segle XVIII, els gravats de Boulier, aquest enginyer francès del segle XVII, doncs ens dibuixa la ubicació del mateix. Les dades conegudes ens indiquen que l'ús de la fortificació durant la Guerra dels Segadors va ser operativa, de fet hi ha correspondència conservada en diversos arxius, que des de la torre o des de la fortificació de Salou se tramitia aquesta correspondència. Va ser atacada per les tropes castellanes, les quals van assaltar la fortificació. Hi ha una anècdota en l'assalt d'aquesta... Això cau el mateix dia que cau Vilaseca, el desembre, si no recordo malament,
I és que la companyia de cavallers cuirasses que participa en aquest assalt és la mateixa que participa a Cambrils, és de la que formava part Pedro Calderón de la Barca. Pedro Calderón de la Barca havia estat ferit, no sé si va participar en aquest assalt, no passa res. Perquè la persona que trepa per una escalera d'una manera molt bizarra i tira la bomba que inicia la metge, que fa explotar la puerta, tal qual diu el memorial, és el germà de Pedro Calderón de la Barca. Això ho sabem perquè, com que va ser militar, Calderón de la Barca va demanar una jubilació quan va deixar l'exèrcit i va presentar un memorial a tota la seva activitat dintre de l'exèrcit. No? I aquesta és la Fortalesa Vella, mai més se va reconstruir. Tenim les graves de voler que tenim aquest i una altra vista frontal des de mar. I Pere Bonet, cap a 1915-1920, és un fotògraf, tenia en casa a Salou, aquell xalet, xalet Bonet, de fet, doncs va fotografiar el que quedava d'aquesta estructura. Aquí dalt, avui ja tenim un bloc d'apartament, com no pot ser d'una altra manera a Salou, i si queda alguna cosa, doncs serà ben poca, ben poca. Bueno, és la mateixa fotografia d'abans, però he afegit aquí el cas de Cambrils. Cambrils, abans he parlat de Vilafortuny, però el cas de Cambrils també és un element que cal destacar. És una platja oberta, la vila queda a l'interior, la vila està emmurallada, pateix desembarcaments igualment, tenim documentats uns quants, tenim documentats fins i tot a Vinyols, i la setmana següent que vaig publicar el llibre de Pirates, la setmana següent vaig anar una altra vegada a l'Arxiu General de Simancas a fer una altra feina de la Sanitat Marítima, i el primer lligall que obro, el primer document que me trobo, és un document que explica els jurats de Cambrils que, datat l'any 1585, que demanen a la corona diners per acabar la torre que s'estava construint a la platja de Cambrils. I, bueno, ostres, ens ha ido d'una setmana poder afegir aquesta petita dada, no? Però que és molt important perquè no és la torre rodona, és una torre quadrada. El gravat de Boulier, un centenar d'anys després, poc menys, ens situa al costat de la Riera. Aquí tenim la Riera, la Riera que coneixem tothom. Una torre. Però ell no l'indica com a torre, ho indica com a fanal. Per tant, és molt probable que això sigui una lluminària, un far. A més, més que una torre de vigilància, que també, i sobretot de defensa, que segurament no ho seria. Té l'aspecte, ho he consultat amb una persona que treballa amb el tema de la senyalització marítima i, bueno, coincidim bastant en aquest cas. No queda res d'aquesta torre. La torre rodona que tenim, doncs ara en parlarem d'ella, sortirà més endavant, és del segle XVII, també. Bueno, després de la Guerra dels Segadors, des de Vilaseca, s'inicien novament intents de reconstruir una altra torre Salou. Finalment, el 21 d'octubre del 1666, la corona ordena al capità general de Catalunya que concedís permís per impedir el desembarco de moros que por aquella parte saltan muy ordinariamente en tierra y se llevan la gente que cogen por los campos y en el mar de los barquillos de pesca, siendo por esta razón tanto el miedo de los vecinos que en más de dos leguas están las tierras válidas sin atreverse a sembrarlas, con que el lugar se va despoblando por este riesgo, que tienen de ser cautivados. Poc després se notifica la llicència del rei Carles II per construir una torre i s'especifica clarament que les despeses aniran a càrrec dels constructors, així com les peces d'artilleria que s'havien de posar per defensar la posició. Les obres no avançaven de manera... Bé, en aquest document, tota aquesta informació la tenim gràcies a l'enginyer Rinaldi, que és presentat al principi, en la qual fa un informe de tota la costa de Ponent de Catalunya, una relació de fortificacions i torres, des de Castelldefels fins a Sant Carles de la Ràpita. I a més, en aquest document va indicant si hi ha vigilància, si no hi ha vigilància, si està artillada, si no està artillada, si són paisans els que fan la vigilància, si no hi ha vigilància, si són militars, que només són dos torres, o dues fortificacions que tenen. Però és molt interessant perquè, per exemple, en el cas de... Després de la torre de Barà, hi ha torres
que a mi me falten, no? Aquí hi ha la laboral, Canonges, a Sarrià Torre. Mas en Canonges, a Sarrià Torre no la mencionen, per exemple, no surt en aquesta relació. Bueno, no sé si és molt exhaustiva o potser no estava edificada encara en aquell moment del segle XVII. Bé, el cas és que les obres d'aquesta nova torre, que és la Torre Nova, no avancen de manera contínua. Cap a finals de l'any 1679 el rei manifestava mitjançant un reial decret que continuessin les obres a tota costa, no? Però la situació de crisi que hi havia en aquell moment no permetia avançar les obres. Al desembre d'aquell any, Rinaldi doncs, fa aquest informe en el qual fa aquesta relació i indica que hem esmentat aquestes torres i esmenta que aquesta té una alçada de 45 palms, que no avança per la crisi i també manifesta algunes possibilitats de millora, com fer un fosco al voltant de la torre, de fer els murs més grans. Ell l'hagués fet rodona en lloc de fer-la octogonal, no em sembla, però bueno, tenia aquesta estructura octogonal. I clar, a mi això de la torre rodona, que era el que se'm portava en un moment, que reclamava i que Rinaldi era la persona que inspeccionava tot això, em fa sospitar que potser Cambrils, com a hipòtesi de treball, pogués ser una obra, és una hipòtesi de treball que cal desenvolupar, que pogués ser ideada per el mateix Rinaldi, no? per aquest enginyer. Per això estem molt lluny de poder tenir conclusions encara importants. Aquesta Torre Nova està situada darrere del carrer Brussel·les, el Llaçaret, si coneixen Salou, doncs, la part de darrere del Llaçaret, des de 1820 al Llaçaret, doncs, la part de darrere és el carrer Alfons V el Magnànim. Avui dia també aquesta torre es va tirar a terra perquè es va construir un hotel. Normalment, la indústria turística doncs, ha fet malbé el patrimoni local. També tenim aquestes planimetries molt interessants, els dibuixos que estan conservats, ja de fet els han restaurat, que perdíem la imatge, l'Arxiu General de Simancas, un lloc que els aconsello visitar si tenen l'oportunitat, perquè Simancas és un poble medieval, tal qual, i tenen un castell, és un estat d'arxiu, que és fabulós, espectacular, té un cap de setmana molt mal. Es fa una miqueta lluny a Valladolid, però si podeu anar, us ho recomano. Al segle XVIII la pirateria i el corsarisme ja procedent del nord d'Àfrica, sobretot, i sobretot hem vist, va a la baixa. Les esquadres espanyoles, com per exemple la que liderava Antoni Barceló, tenia una esquadra de xàvecs, perseguien per mar aquests pirates, aquests corsaris que procedien del nord d'Àfrica, amb cert èxit, però sobretot un element transcendental per aconseguir rebaixar la tensió d'aquests pirates va ser la signatura de diversos tractats de pau i de comerç. Per exemple, el 1767, Carles III firma un tractat de pau i comerç amb el Marroc. El 1782 amb els turcs. El 1784 amb la regència de Trípoli. I l'any 1786 amb els argelins. Clar, l'estratègia d'atac d'aquesta gent era saltar a terra, perquè no eren grans navegants, tot i que van millorant amb el temps, com he dit abans, no? Genovesos i marsellos no tenien problema en fer un atac en mar obert, estaven capacitat. Aquesta pirateria, aquests corsaris, menys els turcs, pròpiament, els otomans, no aquests sí, però els que procedien d'aquestes bases pirates, corsàries del nord d'Àfrica, no tenien aquesta capacitat militar, la van anar desenvolupant, d'aquí l'existència de totes aquestes torres de vigilància i de defensa. Què és el que passa? A conseqüència d'aquestes paus, doncs, comencem a trobar nuclis d'hàbitat a la costa, com és el cas, per exemple, de Cambrils, no? El port de Cambrils pròpiament. És a partir d'aquest moment, del segle XVIII, mitjans del XVIII, quan se comencen a establir d'una manera fixa les primeres poblacions pescadores, la primera part de la població pescadora del municipi, que abans estaven a la vila, vivien a la vila i passaven cada dia doncs, a la mar a treballar al mar com podien. No? Ara ja, al voltant precisament d'aquesta torre de Cambrils, la torre Rodona, com coneixem ara, se comença a construir aquest primer nucli urbà
I gràcies també a la introducció de la pesca d'arrossegament. La pesca d'arrossegament no és un palangre que van dues o tres persones en una barqueta i calen les... No, tantes persones, 7, 8, 10, 12, tripulacions molt grans, per fer moure aquelles barques, per arrossegar dos, una parella de bous, són dos barques, per arrossegar aquella xarxa per el fons marí, cal molta força, cal vent, si és possible, doncs, facilitar tot. Aquesta gent s'estableix ja, comença a venir gent de Castelló, València, Alacant, de l'Ametlla, bueno, l'Ametlla encara no existeix com a tal, però van pujant i se van establir. L'Ametlla també arribarà gent del País Valencià que s'instal·laran allà, després saltaran cap a Cambrils, cap a Tarragona, alguns faran cap a Roses, en fi, facilita la instal·lació de les persones en aquest espai. No tindrem tants atacs de pirates i corsaris del nord d'Àfrica, tot i que sempre hi ha algú. Un dels llocs preferits per atacar és el Coll de Balaguer, fins que Sant Jordi d'Alfama és fortificat el coll amb el castell de Sant Jordi i s'han pillat. De fet, algunes parelles del bou, que no tenien llicència, perquè això era un privilegi real, anaven a pescar clandestinament al Coll de Balaguer, que normalment llavors la jugaven, no? Quan tenien aquesta problemàtica d'un possible atac, venien a refugiar-se sota els canons de Sant Jordi. Això passarà segur d'una manera semblant. Aquí tenim aquest plànol del segle XVIII, hi ha diversos, he tingut oportunitat de descobrir molts plànols, tant en arxius espanyols, com francesos, com anglesos, van sortint poc a poc la documentació, però bueno, la fortalesa, no? Aquell fortí que el 1640 va caure, aquí el tenim, aquí tenim una torre, que és la Torre Nova, tot això és la platja de Salou, aquí tindríem la Duana, Capitania, la Torre Vella, aquest indret d'aquí, d'acord? Aquest és un plànol de gairebé un metre i mig de longitud, en un estat de conservació preocupant, però bueno, que encara s'ha pogut digitalitzar. I a partir de 1540, sobretot, teníem l'enginyer Manuel Marín, nostre enginyer militar, que es dedica a fortificar Salou, en aquest cas concret, també fa feines a Tarragona, i concretament en aquest segle se fan quatre bateries de costa, una sota la Torre Nova, aquí tenim la Torre Nova, i aquí es fa la bateria, la bateria de costa, amb tot un camí cobert que connectava amb la torre. Aquest és l'espai del Llaçaret, de l'actual Llaçaret. També al damunt tenim un bloc d'apartaments. Aquesta bateria la tenim a la plaça Bonet. Tenim una altra bateria que no surt aquí, a la plaça Mossèn Muntanyola, que diria més a l'esquerra. La plaça Mossèn Muntanyola està molt a prop de l'església i és una plaça rodona que s'ha fet gràcies a l'estructura d'aquesta bateria. Van reaprofitar tot el que era el marge del terraplen de la bateria per fer la plaça, no? I en acabat es va fer una altra bateria al costat de la Torre Vella que posteriorment, quan es construeix l'església de Salou en els 60 del segle XVIII, quedava a la trajectòria de tir. Per tant, era una bateria que disparava per elevació a cegues, perquè si no l'església la portaria per davant. I no feia més que disparos dissuasoris, no? Potser l'atac més important que tenim en aquest moment, com deia abans, que no ho acabem de dir, me penso, la pirateria berberisca va a la baixa, però tenim nous conflictes a nivell europeu, francesos, anglesos, tenim tota aquesta problemàtica d'Europa, de les diferents potències navals, i els anglesos a finals del segle XVIII atacant Cambrils. És un treball que vaig fer amb l'amic i el company Manel Tarés, de Cambrils, i que vam publicar a la revista Cambrils, vam tenir la immensa sort de trobar tant els textos d'aquí com la visió de la part anglesa, com la premsa històrica italiana, que també fa referència a l'atac, i creuant dades vam poder reconstruir bastant bé l'atac. Al final eren tres bergantins de l'armada britànica. Tenim els capitans, la tripulació, el tonatge, les operacions que havien realitzat, el cas és que se van presentar davant de Cambrils, van atacar, van bombardejar Cambrils, van desembarcar, se van apoderar dels canons de la torre
i vam fugir. Por de referència en aquest moment, Mao. Mao és on tenien aquesta esquadra, era, en aquell moment estava sota control anglès i era el port on van arribar aquestes embarcacions. Les captures que van fer, perquè es van emportar embarcacions de pesca i de més, ens quadra bastant amb una data a conseqüència que el capità del port de Mao anotava totes les entrades d'embarcacions. I teníem un assentament que explica que arriben aquestes embarcacions amb 3 o 4, no recordo ara, llauts de pesca procedents de la costa catalana. Llavors em fan sospitar que s'emporta. Bueno, com a anècdota, els cambrilencs se'ls va posar a tir una petita embarcació de reconeixement que navegava amb un bergantí, amb una tripulació molt diversa. El capità era moscovita, part de la tripulació era valenciana, hi havia gent britànica, un de Mahó, un de Pollença. Van armar d'un jaú, se van fer a la mar, això va ser en el 1800, bueno, ja entren a final de l'última dècada, no recordo la data exacta, a l'última dècada del segle XVIII, van aconseguir capturar, amb l'heroica, no, de tot el dia perseguint l'embarcació, la van aconseguir capturar, la van fer venir a terra, com que no tenien patent de cors, se li va fer un nomenament de corsaris express i d'aquesta manera se van poder repartir el botí, que només va ser més que aquella petita embarcació, que era un jaú que havien capturat els anglesos en aigües de Sitges o Vilanova dos dies abans. Jo ho deixaria aquí, perquè ja al segle XIX entrem en altra dinàmica, guerra del francès, també tenim tot el tema del corsarisme, de la guerra del francès, sobretot a Vilanova i la Geltrú hi va haver molts atacs, aquí a Tarragona també en tenim, però ja és igual que aquest, és una altra dinàmica potser que necessitaria un estudi més en profunditat que confio un dia o altre poder completar. No res, moltes gràcies, si tenen preguntes i sé la resposta, doncs... ha estat una miqueta tot molt ràpid, potser, perquè el tema dels pirates, els corsaris, dona molt de sí, podríem entrar amb els personatges. Van passar tots, Dragut, Barbarrojas, Arnaut Mamí, que me l'ha deixat la diapositiva perquè la tenia mal col·locada, però Arnaut Mamí no té més transcendència, entre cometes, que ser el pirata que va capturar a Cervantes. No? També el tenim, que no és poca transcendència, tampoc. El tenim documentat 3 vegades atacant per aquest territori i fins i tot hi ha un molt curiós, que és aquest, no? que el prevere i vicari de la parròquia de Vilaseca, doncs van a batejar un nen que havia nascut a l'hostal, escoltat amb bones armat, no? I estava aquest home a la... Quan algú volia sortir de la Vila Closa, no? De l'espai murallat de Vilaseca, i aquest home, doncs, escoltat per militars, doncs va anar a batejar el nen, el seu deure, no? Val a dir que tot aquest material d'atacs hi ha mínim, que són amb els dos fons documentals que jo he treballat, és el conegudíssim memorial de mossèn Babot, que fa una relació d'atacs, és un text ja del segle XIX, que ell va anar apuntant dels diferents llibres, suposo que tenia per la parròquia, i ens ha arribat, i val a dir que molts d'aquests atacs els hem pogut verificar a l'Arxiu General de Simancas. Allà n'hi ha centenars de lligalls, vull dir, jo quan vaig anar vaig poder treballar potser amb 30-35 lligalls, però si hagués treballat amb 30-35 lligalls, igual aquests atacs de Vilaseca no s'hagués pogut documentar, però m'hagués emportat molta informació de Sitges o de Vilanova, perquè hi ha moltíssima informació, no ens l'acabarem, no? I, bueno, la part interessant és aquesta, no? Que és la visió, no només des d'aquí, sinó també la gestió que es feia des de la corona, i de vegades tenim informes de la gent que aconseguia evadir-se i que explicaven les seves peripècies i com havien atacat tal puesto o tal lloc. Digueu. Una pregunta. La Torre de la Mora? Sí. I Castell de Mar i Protecció de Mateix, no? No. La Torre de la Mora és... Vostè diu... Ah, bueno, d'aquest moment sí, sí, perdó. Sí, està molt ben conservada, no? Sí, bueno, està restaurada. Sí, sí, és d'aquest moment. El que no recordo si surt a... això del Rinaldi. Sí, sí, sí. Torre de la Mora, sí. Surt a la Mora. Sí. A Madrid ja és més tard, no? Sí.
La fortificació de Tamarit no me la conec, francament. No li podria dir, jo crec que l'origen ha de ser algun punt de Guaita, que com és el cas de Vilafortín se va fortificar, però no me la conec, francament, no li puc dir. Però sí, al llistat surt canviat l'ordre. Sí, sí. Abans d'aquesta llista que hi ha aquí, hi ha totes aquestes torres lligades amb masos, sí, que no surten potser perquè són d'iniciativa privada. Sí, és el documental abans. Però va, ja realment hi ha tota una sèrie de... És el cas aquest de Vilaseca, que està protegint el camí, que és excursió d'aquest camí, perquè és on baixava la gent a fer la vida, a la vida de les Garrigues, a la Garriga pròpiament, als Centrius de Salou, la Garriga de Vilaseca, i arribaves a la platja de la Pineda, no? El rec de la Séquia Major va paral·lel a aquest camí. Encara avui dia és la via de penetració cap a l'interior, no? La Séquia Major. Tot i les malformacions, sí, del territori que estem patint amb totes aquestes infraestructures que s'està fent ara a Port Aventura, i Hard Rock que faran, o no? Però segurament acabaran modificant tot aquest paisatge, novament. I aquestes torres, tenim documentada la de 1600, la torre de la Ermita de la Pineda, la de 1600, la fan. I segurament això és una obra particular. O la fa el comú, la vila, o particulars. I aquests masos són fortificats per particulars. Jo estic bastant segur. No trobes documentació, no trobes informació, no hi ha una llicència d'obres, com avui dia. No ho trobes. Trobes alguna diferència. I a la planimetria, o a la cartografia, més enllà de la primera línia de costa, darrere, no trobes una segona línia de costa amb aquestes fortificacions. Perquè igual que tenim aquesta torre de Virgili, és primera línia, però Pantelleria ja podria ser segona. Però tenim la torre del Mas d'en Bisbe, allà a Cambrils, o la torre d'en Ramon, no? Que és una torre rodona i una torre quadrada, també de la mateixa tipologia, que és frontera de Vilaseca-Cambrils. No surten. Clar, aquestes potser ja estan més vinculades al tema del bandolerisme i la connexió visual d'avisos, no? També. Però no estan massa lluny, tampoc. El Mas d'en Bisbe a la costa, a 1.500 metres. No hi ha cosa més. D'aquesta part que afortunem del Mas d'en Bisbe, ara fa poc s'ha descobert documentació nova a l'Arxiu Comarcal del Baix Camp. És documentació que ve des de, segons m'ha dit l'arxiver, des de 1.300 endavant. Confio que puguem trobar coses, dades, que ens ajudin a completar tot aquest tema. Coses així, detalls interessants, en aquests atacs de Tragut, l'església de Barenys és completament arrasada, cremada, està molt bé escrita en el memorial d'en Babot, però també la de Vilafortuny. La de Vilafortuny no la tenim localitzada exactament, però sospitem on està perquè encara potser queden restes. Què passa? Hi ha una bulla papal que amb les pedres d'aquesta església autoritza la construcció d'una nova al Mas d'en Bosc, que farà de parròquia. Aquella església del 18, del 19, faran de parròquia, no? Tots aquests elements s'han d'anar treballant, perquè és un espai, la Fortuny, que tenim, o sigui, tenim els mansos, tenim els camins, alguna població, tenim alguna informació econòmica, lleves militars, alguna dada, perquè era molt poca població, no? Però confio que amb aquesta nova documentació podem donar un salt de qualitat, sobretot, al coneixement de Vilafortuny. Sí. Llavors, jo que no entenc massa d'això, en aquella època el mar estava farcit de pirates. Vull dir, n'havia molt, vull dir, n'havia moltes... La pirateria, el cosa que al final és... La pirateria és robar, per si, però el que tenim són constants atacs, per què? Perquè intentem torpedejar l'economia de l'altra potència. Aquí dins, al segle XVI, tenim el conflicte de l'imperi turc, la monarquia hispana, volen controlar les rutes de navegació, accedir als llocs d'extracció de matèria prima. Això passa per debilitar el comerç. L'arquebisbe de Tarragona ho deia al segle XIII, és que els morts de Mallorca tots els dies debiliten el nostre comerç. D'aquí aquesta creuada contra Mallorca, de Jaume I. És una manera de fer la guerra encoberta, és una guerra. Jo penso que avui dia passa igual. Tot aquest tema dels mercenaris i tot això. Salvant les distàncies, és això. Els d'aquí fent igual. Sí, a veure, per mi l'armada de la Corona d'Aragó, a Neopat i més, és el mateix, que venen els catalans, diuen a Grècia, no? És
el mateix, els castellans, els dos Pérez, la guerra dels dos Pérez, bueno, se troben a Salou també. Els de Reus envien gent a guaitar a la platja de Barenys a veure què passa amb aquella armada castellana. Els bascos, igual, els portuguesos també. Són interessos comercials, en debilitar-se un amb els altres. Sí, sí. L'últim corsari, me penso com a tal, penso que és un portuguès, i potser les persones més grans que jo aquí ho recordaran, va ser als anys 60, que va assaltar embarcacions, no recordo el nom, a l'Atlàntic, embarcacions brasileños, me penso que no era corsari portuguès. I si més recent tenim tot aquest tema de Somàlia, no? Que caldria veure qui és el pirata, o el... perquè qui és el pirata, el que defensa la seva costa, tot i que siguin llanxes ràpides, amb Kalashnikov i motors fora borda, o els que estan pescant allà sense llicència segurament i que armen les embarcacions. I, ostres, quan capturen una embarcació d'aquestes importants, no és una embarcació de comestibles normalment, potser transporta cotxes o no. Producte que transporta material que interessa rescatar perquè per l'economia occidental és molt important. I resulta que Gaddafi, hosti, era un accionista de Lloyds, que és la principal agència que tracta amb aquesta gent per les assegurances de recuperació de les mercaderies. Això passa, continua passant, d'una manera o que potser els mitjans de comunicació no ens arriba, però s'ha d'interpretar d'alguna manera i jo ho sento, m'agrada molt la novel·la negra, i soc molt fan de les novel·les policíaques i a més, i de vegades interpreto això quan hem vist aquests successos d'aquesta manera. Qui és el pirata? Que va allà a pescar, potser clandestinament, sense una llicència, amb por amb aquelles illes paradisíaques, o els que surten a veure què se poden aprofitar d'aquelles embarcacions que passen per allà, perquè no tenen altra solució, potser, o sí, la tenen, i estan pagats per altres, no ho sabem. Però no deixa de ser un acte de pirateria. El GPS, motor fora borda, però és el mateix. És el meu punt de vista. Doncs molt bé, si hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies.